Bon dia. Per aquestes vies ja circula el tramvia al port de Sóller. De moment només tenen programats 10 viatges d'anada i de tornada al dia, però confien que aquest nombre se vagi incrementat a mesura que ho faci també la demanda. Però com podeu veure aquí al passeig, això no s'ha transmès avui en un increment de l'activitat a bars i comerços. De fet, veiem una imatge molt tranquil·la. Encara n'hi ha molts que encara n'hi han reobert les portes, però anem a conèixer un testimoni de tot el contrari. El propietari d'aquest restaurant ha decidit demà obrir les seves portes molt abans del que s'esperava, donant-ho una passa perquè confia que a poc es reprengui tota aquesta normalitat. Ens acompanya en Bruno. Hola. Bruno, bon dia. Ho teniu ja tot preparat per demà obrir les portes? Sí, estem amb això ja acabant les dues coretes que mos queden i a punt. I a punt i amb moltes ganes ja. Per què heu decidit obrir abans del que teníeu plantejat? Bueno, per ahir que se començarà a activar un poquet la cosa, arranca el tramvia, arranca el tren, obrin hotels, i si Déu vol, qualque vol també. Aleshores, pensar encara és un moment per arrencar, i volem arrencar, i volem provar. Per a vosaltres també ha estat un impuls això, que avui s'ha reprès el servei del tramvia i del tren aquí a Sóller. Què suposa? Bueno, a nosaltres ens agrada molt aquesta idea, perquè pensam que això fomentarà molt que visitin el poble, com sempre ha passat. Gran notícia, ja ho crec. Sobretot, espereu aquest increment a partir del cap de setmana? Sí, especialment el cap de setmanes. Entre setmana encara per que està tranquil·let. I explica-m'ho, perquè vosaltres sou 11 treballadors i no deixes a ningú dins un ERTO. No. Ara vàrem decidir treure-los a tots. És vera que fins a final de mes tindran una jornada reduïda, però a partir de dia 1 entren tots i a provar-ho. Sí. No sé si penses que has arriscat amb aquesta incertesa no deixar ningú a partir de dia 1 dins ERTO. Bueno, ho vull provar. Ja veurem. Me comentaves que molts de clients te demanaven ja que tornessis a obrir les portes del restaurant. Sí, bueno, sempre és una alegria, no?, que la gent t'escrigui i te digui. Jo crec que tots aquí tenim els nostres clients i els nostres amics i clar, sempre és un al·licient que mos escriguin i mos diguin que tenen ganes de venir, clar que sí. Confieu també en que se vagin obrint els hotels d'aquí de la zona? Sí, els hotels i tot, en general. Tenim moltes ganes de veure-ho com hauria d'estar. I bé, a poc, ja queda manco. Moltíssimes gràcies. Com acabeu de veure, un negoci que demà tornarà a obrir.